El fons del mar és un lloc màgic. Hi ha algues, coralls i milers de peixos diferents. Hi ha peixos petits, peixos mitjans i peixos molt grans. Peixos peixets, peixos peixuts i peixos panxuts. Peixos molt lents i peixos valents. Peixos, mandrosos i peixos veloços. Peixos porucs, peixos tossuts i peixos barbuts. Tots plegats, peixos mullats. Uau! Mireu quin peix, com brilla! Quines escates més brillants! Ets preciós, ets el peix més bonic de tot l'oceà. Soc el peix irisat. El peix irisat? Sí, les meves escates reflecteixen l'arc de Sant Martí. Ai, és veritat! Clar, per això sóc tan bonic. Mira, sóc bonic per aquí, sóc bonic per allà, mira per aquí. Sí que ets bonic, sí, però una mica cregut, també. Peix irisat, dona'm una de les teves escates. Són tan boniques i en tens tantes. Què? Que et doni una de les meves escates? Però tu què t'has pensat? Peix irisat, dona'm una de les teves escates. No! Peix irisat, dona'm una de les teves escates. No! Peix irisat, va, dona'm una de les teves escates. No, no, no i no. Ja n'estic fart de tots vosaltres. De què li serveixen aquestes escates tan boniques si ningú les pot admirar? I és així com el peix irisat es va convertir en el peix més sol de tot l'oceà. Tip d'estar sempre sol, va anar a buscar consell a l'estrella de mar. Aquí em quedo. Estrella de mar, estrella de mar. Què? Sóc un peix molt bonic. Per què ningú vol estar amb mi? I jo què sé? Estrella de mar, estrella de mar. Què? Per què no agrado a ningú? I jo què sé? Estrella de mar, estrella de mar. Què? Per què no m'ajudes? Fes una visita a la Petxina. Ella coneix les profunditats marines molt millor que jo. Segur que et podrà ajudar. I ara, deixa'm descansar, que estic esgotada. Petxina, tu pots ajudar el peix irisat? Que li pregunti al calamar. Ui, de què rius? Ei, hola, calamar! El peix irisat vol saber per què està tan sol. Jo no ho sé. Mira, no m'hi veig gaire i amb prou feines he sortit per fer aquesta escena. Meduses, vosaltres sabeu què pot fer el peix irisat per no estar tan sol? No, no ho saben. Peix llanterna, tu em pots ajudar? Jo no, però en una cova, darrere del banc de corall, hi viu el Pop Octopus. Segur que ell et podrà ajudar. Gràcies! Vaig a buscar-lo!
Us estava esperant! Escolta el meu consell! Regala a cada peix una de les teves escates brillants. Aleshores, ja no seràs el peix més bonic de tot l'oceà, però tornaràs a ser un peix feliç. Bajo el mar, siempre hay ritmo marino bajo el mar. I amb molta cura, el peix irisat va arrencar-se una escata del seu vestit. I aleshores, el peix irisat va començar a repartir escates cap aquí i cap allà. I cada vegada li feia més il·lusió. Com més brillava l'aigua al seu voltant, millor se sentia entre els altres peixos. Finalment, només li va quedar una sola escata brillant. Havia regalat totes les altres i era feliç. Feliç com no ho havia estat mai. Sí! I vet aquí el peix irisat, que aquest conte s'ha acabat.